Yo le daré a tu enemigo toda tu voluntad, como estoy aquí contigo, sin usar de deslealtad. Una posició corporal, saps? Allò que ell apretar el cul de torero, que sembla que s'hagi d'escapar un pet. M'ho expliques ara, penjo. Va, adéu. No tardo, no. O no tardo o no corro, les dues coses no les puc fer. Això que els tens més bé, les variosperes. Sembla que ja no et sangren. Ja no em sangren, no. Sí que a vegades m'apreto aquesta del turmell i se m'infla la galta, però estic més bé. Que España es una puta dictadura, no es pot dir res. Tengo a un grupo de sublevados que me van llenando las calles de lazos amarillos. Otros locos con el garaje lleno de detergente. Un imbécil que se me acerca cada noche a las mazmorras a gritar «Bona nit, bona nit, bona nit!» Ai, és tan català, m'agrada, perquè se la juga aquest, saps? Va fort, m'agrada, Lluís Llach, és tan català, és tan nostre. Llàstima que sigui maricón, però és tan català. Oh, escolta! I que vivim a un estat on hi ha un rei que és intocable i que per ser intocable, Déu-n'hi-do, el que l'han remenat al malparit. Vull dir que em sembla molt més intocable la filla.